cual forma parte de la campaña organizada por la Federación de Sociedades Musicales de la Comunidad Valenciana amb el patrocini de l'Institut Valencià de Cultura per aquest any. En primer lloc, donar-vos les gràcies a tots i totes per haver vingut a gaudir d'aquest espectacle i molt especialment a l'agrupació de Penyes de Puçol per permetre's formar part del programa d'actes preparat per a les seues festes d'enguany. La música tradicional del món, segons el concepte de la UNESCO, són aquelles formes musicals arrelades en les diverses cultures que contribueixen a salvaguardar i revitalitzar el patrimoni cultural immaterial. La música i balls tradicionals actuals es formen principalment a partir dels nostres costums i el procés de fusió amb les cultures d'altres llocs del món. El poble valencià ha sigut capaç de conservar una quantitat d'estils de ball molt important. Els factors que fan que això siga així han sigut l'estima dels valencians i valencianes a la música i al ball, així com el seu caràcter obert a l'hora de barrejar-se amb persones d'altres llocs. Així s'ha pogut mantenir i augmentar el nostre patrimoni format bàsicament per nou estils diferents de música per al ball, amb les seues variants musicals i coreogràfiques. A més d'aquests nous estils, ja que comptar amb els balls de plaça i rituals, però d'aquest ja en parlarem un altre dia. Amb aquest espectacle, el grup de danses de Puçol i els nostres amics, el grup de danses La Barcella de Xar, volem mostrar-vos una representació d'aquells balls tradicionals. Esperem que gaudiu de l'espectacle. Actuarà el grup de danses La Barcella de Xer. El grup de danses La Barcella va néixer l'any 2008 a partir d'un curs que va dirigir el grup de danses El Remei de Castelló. Aquest grup va recuperar el ball pla de Xer arran d'unes investigacions que van dur a terme en arxius i se'ls van ensenyar. A partir d'aquest acte van pensar en la necessitat de crear un grup de danses per a recuperar i mantenir els balls tradicionals que corrien risc de perdre. Així van anar incorporant altres balls típics, com la xota de tres, l'única que s'ha mantingut al llarg del temps. Posteriorment, parlant amb persones majors, van recuperar algunes passades de xotes que es ballaven als voreos que s'organitzaven en els masos del terme, i així va sorgir la xota de dos o la xota de la Barcella. Podríem dir que aquests tres balls són els que més els identifiquen. Posteriorment, i sota la direcció del mestre Miquel Pau Juan, el grup ha anat incloent altres balls tradicionals que es ballen en les comarques del nord de la província de Castelló. Avui venen a Puçol a ballar i cantar amb la música de les Camaraes de Vinaròs, als quals es volen expressar el seu agraïment per haver estat amanit per acompanyar-los en la dansada. Us deixem en la companyia del grup de danses La Barcella de Xer. Bona vesprada i moltes gràcies al grup de danses de Puçol i a tots els que estan acompanyant-nos esta vesprada. En primer lloc, ballarem el fandango de Sant Mateu. Sant Mateu, capital històrica de la comarca del Baix Maestrat, encara que ha estat este ball, el fandango, encara que està retocat a la seva estructura al llarg dels anys, recorda un ball molt antic, el fandango, que junta les jotes i els anomenats ball pla era molt característic i estès per tota la nostra comarca en els voreos o balls que es duien a terme tant als pobles com als masos. Amb una música molt viva i unes passades dels balladors molt originals, comencem la nostra intervenció en aquesta dansada. Pide la niña, fandango.
Ballarem la Jota de Banyeres de Mariola, poble pertanyent a la comarca de l'Alcoià. Era tradició en aquest poble que la imatge de la Divina Pastora, Verge Peregrina, visitara els masos del terme. A motiu de la seva traslació d'un mas a un altre, es feia una festa per arrelar la imatge, on es reunien veïns de l'entorn. El masover oferia després visitants vi i pastes i començava una part festiva on els més joves ballaven aquesta dansa. Thank you.
Requena, ciutat capital de la comarca de la Plana d'Utiel, té la sort de tindre entre els seus habitants un dels estudiosos més importants de la música i els balls tradicionals valencians, Fermín Pardo, que per cert demà rebrà el Premi Cultural de la Generalitat Valenciana. Això perquè les persones que ens dediquem a les danses i a ballar, ballant, que formen part de la cultura del nostre poble i que tenim que seguir avant, encara que siguin pocs. Gràcies. Gràcies als seus estudis s'ha recuperat moltes de les danses tradicionals d'aquesta comarca. Tanmateix, aquell bat té dues versions. La replicada per aquest estudiós i adaptada als passos tradicionals de les seguidilles i la introduïda a mitjà segle XX pel cronista de la ciutat Rafael Bernabéu, qui va trobar als arxius la partitura de les seguidilles de caràcter culte que es coneixia com a seguidilles floreades. Aquesta segona versió és la que va adaptar... la secció femenina als anys 40 i que avui es coneix com a seguidilles de Requena, que és la que anem a ballar. Thank you.
Benissa és un poble situat a la comarca de la Marina Baixa i té un ball tradicional anomenat la Pedreguera, que per la seva melodia s'assembla més a les seguidilles que a les xotes. Encara que està molt lligat al món rural, l'han incorporat al seu repertori molts de grups de ball de les comarques alacantines. Per finalitzar la nostra intervenció, el grup de danses La Barcella de Xert interpretarà la Jota de Tres. Encara que la Jota és un ball que normalment es balla entre home i dona, una parella de balladors, a Xert coneguem dos jotes, una que és la Jota tradicional de dos i esta que és la denominada Jota de Tres. Un home balla amb dos dones i es va crear esta nova Jota en la mateixa música i lletra, sent el seu introductor Eleuterio Sales. És a hores d'ara la més popular i coneguda entre els xertolins. A ell volem retre homenatge d'agraïment perquè gràcies a la seva voluntat no s'ha perdut la tradició de la jota xertolina. Thank you.
mucho. Sí.